trobaràs i viurà cançons d'amor. Ja ve el boig, ja ve el riu, per cor i canti alguna cançó. This is my last song. It's more slowly than. ¿Cómo está bien? Sweater bag. Slowly. Good. Where's that only thing you need her, goddamn? I didn't know what he said. Caminava lluny cap a un destí, tenia llaços sobre pit. Collíem roses margarides totes dels camins. Bevien junts les aigües de les fonts i els jardins. Sembraven llavors tot entrellaçant les mans, un sense l'altre no era res, dos cossos i un cor només, un sol desig i tanta ansietat per descobrir una sola clau per obrir totes les portes i a les nits un foc que il·luminava el bosc, un foc ardent i un foc que cremava la pell, un foc il·luminant la sombra, un foc que guiava els camins de terra i mar enmig, un foc per treballar la seva els somnis de fer. Estava sol, però no era sol, i ell solament no l'altre és. Hi havia tanta gent al seu voltant, al seu costat, i tantes veus i tantes mans per construir amb mi un nou futur per tots plegats. També un nou futur per ells
sol a poc es va ajuntar amb les companyes i els companys, trencant cadenes, fronteres i camins. Totes les veus van donar una sola cançó i us van encendre un gran foc. Un foc ardent, rugent, un foc que clama en la pell. Un foc il·luminant la sombra, un foc que guiava els camins, camins de terra i mar endins. Has been recorded a CD last year. His song, the song I will sing now, has been ranked in top 10 of Catalan Music Awards this year. Nice. Top 10. This song is top 10. But in CD, the song is played with saxos, drums, Percussion and horns. bass, electric bass. But You have a CD for I sale? played only with the You have guitar. that for sale tonight? Did you bring some CDs with you? We can buy some. Oh, ¿cuánto, nena? $10. $10. No? He has CDs. She has the CD. $10. All right. I'll buy one. 14 songs. 1 hour duration. Right? Duration of CD, 1 hour. 1 hour. 1 hour of fucking good music. We got this. I'm very instruments, clarinet, saxos, electric guitar. It's good. It's good. But what? Está muy bueno. This song is dedicated. This song is dedicated. The name of the song is La Disidencia, the Dissent. The Dissent. The Dissent is dedicated to people who work for change the world. For people disconformed of actual política. No sé, ¿entendéis español? No. Esta canción está dedicada para la gente
que se ha manifestado en las calles luchando contra el sistema actual de recortes que ahoga a los pobres y enriquece a los bancos y a las grandes industrias internacionales. Esta canción está dedicada para los revolucionarios. It's dedicated to spring of 78 in France, the revolution, the French Revolution. Okay? Do you understand? La disidencia. Bueno, la disidencia. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental. Cortarán las flores, las de la primera primavera, esparrarán de la sed y la espera, para los que bailan mi escudo. Las manos, al que pudo guisar a quien Sabanova, se nota que el amor son las cosas que nos la disidencia absoluta, la disidencia física y mental. La disidencia física y mental te aplaca el món, va canviant pobre en la seva història, no és cal fer una mica de memòria, tant que hem guanyat i tant que hem perdut, el futur serà els fragmencis en la teva vida, la llibertat té una adreça compartida i un que saps molt bé. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental. Everybody, la disidencia absoluta, la disidencia física y mental. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental. La disidencia absoluta, la disidencia física y mental.
This is rumba catalana. The song I will song now is rumba catalana. Okay. I'll translate it. It's on music. Ow. Pensava que l'èxit és donar valor
I sing only song, no? For finish, I will song. I will sing a song, a classical song, old song by a singer-songwriter Catalan, very popular, Lluís Llach. Cantaré una canción de un cantautor catalán que ya se retiró. Lluís Llach es el cantautor más importante que ha habido en Cataluña, y él dejó de cantar ya, y esta es una de sus primeras canciones dedicada a un bandolero que atracaba por las montañas, robaba a los ricos para darle a los pobres, ¿sí? Como Robin Hood, el catalán, Robin Hood catalán. I can do a little bit, but he's just going away. Al angulé. It's alright. He's trying to say it's like Catalonia. This guy's Era el segle XIX, i en parlant d'en Joan Serra es coneix un bandoler per tothom a la pera, i agradava la sang, i el xiprer encara recorda els morts que li han pregat. Pietat, pietat. Mare de Déu, que tinc 2 fills i una esposa, portaré tot el diner, però no sabeu aixegar. Mare de Déu, que us demano per la mare, que seu l'últim que canteu. Pietat, pietat. L'endemà van la barca del Calma i el home que està pregant a les 6 encén la flama. Qui és ell? Per camins i muntanyes sentant els bons crits de la gent de la meva mata. Pietat, pietat. Quando Serra al cuidar no ha tingut sort, tots soldats l'han pres ben fort i el rest entrega la cort. L'endemà del matí i la porta preparada a la pera dona un tir, és l'última pregada. Quan jo sigui mort i penjat de la porta i desvetlés i tot i m'anem a casa la fosca, que corressi una pregària quan la barallada calma i que 2 fills tinguin la mà.